Soc l'Oleguer Brunet i en aquest vídeo farem el tast del vi Blau Cel. El Blau Cel és un vi elaborat a la costa de Tarragona, a la Nou de Gaià, amb en Moisès Virgili. Això és a 5 quilòmetres en línia recta, darrere de les platges d'Altafulla i Torredembarra. I el que volem és resumir tot el clima que tenim a la nostra zona, un clima de Mediterrani litoral, i posar-lo, traduir-lo en el que seria un vi blanc. Per tant, el fem jove, fresc, alegre. Per fer-lo, l'elaborem, com que volem explicar un paisatge, l'elaborem amb dues varietats. La varietat Xarel·lo, que nosaltres anomenem de forma local cartoixà, i la varietat Macabeu. Les dues són vinyes velles perquè des de fa molts anys que els pagesos de la zona treballen amb vinyes d'aquestes varietats per subministrar els cavistes que són veïns nostres. Gràcies a això, com que fa dècades que ho fem, doncs podem tenir vinyes d'aquestes varietats plantades des de fa dècades. És una gran sort perquè la vinya vella ens aporta una complexitat extra que no és capaç de donar la vinya jove encara, que no ha aprofundit tant les arrels. Bé, anem a explicar-vos el tast. Aquí veieu un vi d'un color amb una poca intensitat, un color groc amb molta transparència, i a nivell aromàtic podem notar les aromes de fruita blanca, com ara poma i pera, i també flors blanques. I com més avanci la temporada, aniran sortint cada vegada més les aromes cítriques de taronja i mandarina. En el tast podem apreciar molts gustos gràcies a que és un vi amb una baixa graduació alcohòlica, té 12 graus. La graduació alcohòlica, com que no l'hem d'embolcallar perquè no surti, que de vegades es fa, intentem fer-ho amb els altres vins amb més graduació, doncs poden aparèixer altres gustos que en altres vins no es poden percebre. En aquest cas, aquest és un vi que aporta molta mineralitat, sobretot pel tema de les vinyes velles, i sobretot que tot i tenir una entrada molt fàcil, molt discreta, sí que té un postgust molt llarg. I això és bo perquè a l'hora de combinar amb menjar és perfecte. De fet, a l'hora de combinar amb menjar, nosaltres ho recomanem amb qualsevol mena de plat de cuina mediterrània lleuger, com ara una pasta al pesto, o una amanida, o peix, o marisc. Però sobretot el que sí que fem és recomanar-ho amb una bona companyia i amb una bona predisposició, amb la sensació de dir, ara desconnecto, com quan anem a la platja i ens relaxem. Bé, espero que us agradi i que us agradi la nostra proposta. Salut!